Let us be. Then we'll get away. We can. Yes. We will. Yes. Hold my hand and we're halfway there. Hold my hand and I'll take you there. Somehow, someday, Oh, no. You touch him! És el final d'una de les adaptacions musicals de Shakespeare més famoses de tots els temps. Tony és mort per un tret de pistola i la seva estimada Maria el troba a terra just a punt per escoltar les seues últimes paraules. És la història d'amor de Tony, Romeu, pertanyent a la banda dels Jets, amb Maria, la nostra Julieta, portorriquenya de la banda rival, els Sharks. Només la mort aconseguirà frenar la violència entre els dos bàndols. És l'adaptació que va dur a terme Jerome Robbins junt amb Leonard Bernstein, Stephen Sondheim i Arthur Lawrence del clàssic shakespearià del Romeu i Julieta. Arrenquem la quarta temporada de Microcosmos amb Shakespeare més viu que mai. I like to be in America. Okay, by me in America. Everything free in America. For a smoke in America. Bé, què tal, persones? Benvingudes a Microcosmos. Semblava impossible, però arrenquem la quarta temporada d'este podcast dedicat a la música dels nostres temps, com sempre a la UPV Ràdio 102.5 de la FM si ens escolteu des de la ciutat de València o a totes les plataformes, a Spotify, iVoox, YouTube, estem ahí, ens podeu escoltar, radio.upv.es. Què tal, Álvaro? Benvingut. Molt il·lusionat, molt bé. Tornem a la quarta temporada. Borja, als micròfons com estem? Molt bé, i vosaltres? Quarta temporada, però segona amb Borja, eh? Efectivament. Quarta temporada, segona de l'etapa Borja, efectivament. Bé, sabreu que des de fa ja un temps que no només som un podcast, també som un portal d'informació, d'actualitat, de notícies, de ressenyes sobre la música que ens envolta. Ens podeu seguir a microcosmos047.com. En aquest portal web ahí trobareu tota la informació sobre el panorama musical actual. En fi, seguiu-nos a les xarxes, a Instagram, a Facebook, a Twitter, @microcosmos047, i ahí s'enterareu de tot. X. Ja no és Twitter, és Ja no és, X. perdó, és veritat, X, Ja no val. esta xarxa social. En fi, començàvem amb un clàssic del segle XX, no? El West Side Story. Correcte, l'adaptació del Romeu i Julieta ideada per Jerome Robbins el 1957, que trasllada l'acció d'amor i rivalitat entre dues famílies, o en este cas bandes, al Nova York dels anys 50, en forma de fantàstic musical de Broadway. La música de Leonard Bernstein és una de les més icòniques del segle XX, però no és l'única que ha acompanyat el drama shakespearià per excel·lència. De fet, retrocedim en el temps fins al 1935, quan el compositor rus Sergei Prokofiev va compondre el seu ballet Romeu i Julieta. Hem escoltat la mort de Tony, el nostre Romeu del West Side Story. Bé, doncs escoltem ara la mort de Julieta segons Prokofiev al seu ballet. Este ballet de Prokofiev es va estrenar el 1938 a Brno, Txecoslovàquia. Recordem que a la història de Shakespeare, escrita entre el 1591 i 1695, Julieta fingís la seva mort per tal d'escapar amb Romeu. Però Romeu pensa que ha mort de veres i se suïcida. Clar, quan Julieta el veu mort davant d'ella,
també es lleva la vida, no? Al West Side Story només mor Tony, el Romeu, però al ballet de Prokofiev sí moren els dos, i de fet hem escoltat la mort de Julieta. Escoltem una tercera versió musical d'este final tràgic on la mort és la protagonista. És la mort i la reconciliació de les dues famílies, el Montescs i els Capulets, bàsicament l'últim número de la música que va escriure Dmitri Kabalevsky el 1956. El compositor rus va compondre esta música per acompanyar les representacions teatrals al Teatre Vakhtangov de Moscou. 3 finals tràgics que contrasten amb el triomfal desenllaç musical que atorga Tchaikovsky a esta història. Escrita en 1869, esta obra orquestral de Tchaikovsky, anomenada Romeu i Julieta, ve a resumir en aproximadament 20 minuts de música el drama shakespearià que ens ocupa. I no és l'única obertura orquestral que Tchaikovsky dedica a Shakespeare. El 1888 dedica una a Hamlet. Però per a obra dedicada a Hamlet, millor escoltar esta escena de la pel·lícula de Grigori Kozintsev, de l'any 1964, en la que Hamlet s'enfronta al fantasma de son pare, el difunt rei de Dinamarca. Pareu atenció a la música. Куда ведешь? Я дальше не пойду. Следи за мной. Слежу. Доверься мне и выслушай. Внимать тебе мой долг. И отомстить, когда ты все услышишь. Что? Слушай. Слушай. Aquell moment en el que el fantasma del rei li diu a Hamlet: «Fill meu, que ton tio m'ha matat perquè volia ser rei». Com en el Rei León. Efectivament, se veu que Shakespeare se va inspirar en la història de Larga Disney. vida al rei. Efectivament, així és, així és. El cas és que per a esta pel·lícula, per a molts una de les millors adaptacions de Shakespeare a la gran pantalla, tenim una música del gran Dmitri Shostakovich. Un poc més punyent és esta aparició del fantasma del pare a l'òpera Hamlet del compositor hongarès Sándor Sokolai. Hallig erősen már, bizony hideg van, csípős kegyetlen, éles levegő.
Esta òpera és del 1968, només 4 anys després de la música que va escriure Shostakovich per a la pel·lícula. Però abans que Sokolai i Shostakovich, Prokofiev ja havia concebut musicalment este moment del fantasma del pare al 1937 en la seva música incidental Hamlet per acompanyar les representacions teatrals. Sense dubte, totes tres són visions, o millor dit, audicions esgarrifoses, no? La de Shostakovich, la de Sokolai i esta última que estem escoltant de Prokofiev. I no és per a menys, esta escena tan truculenta i famosa de l'univers shakespeariano. Efectivament, que el fantasma de ton pare et diga que ton tio l'ha matat. És que és tremendo, la veritat. Bé, almenys Hamlet, en el transcurs de la història, posa en dubte esta aparició i este missatge que li envia el fantasma, cosa que no fa altre personatge mític de Shakespeare. Estem parlant de Macbeth, cavaller d'Escòcia, que en trobar-se amb 3 bruixes, estes li ofereixen un fatal vaticini. La música és del poema sinfònic Macbeth, de Richard Strauss, compost entre 1886 i 1888. Però millor escoltar el fragment de les 3 bruixes a l'òpera d'Ernest Bloch, de l'any 1903, anomenada, lògicament, Macbeth. El moment en el que les 3 bruixes li saluden a Macbeth fent aquella famosa premonició, no? La primera bruixa diu «Salut Macbeth, baró de Glamis», que és el títol nobiliari que ostenta Macbeth. La segona li diu «Salut Macbeth, baró de Cawdor», un títol que no té. I la última li diu «Salut Macbeth, algun dia seràs rei». Ahí s'escolten les 3 bruixes anunciant a Macbeth el que pot arribar a ser i que el tio no fica en dubte en cap moment. No, ell pensa, ho pren com a cert, no com Hamlet, no, que dubtava, això que m'ha dit el fantasma, no? Macbeth no. De fet, la seva dona, Lady Macbeth, ja s'encarrega de convèncer-lo per a que vagi per la via ràpida i mate al rei, no? Total, si la profecia diu que has de ser rei... A problemes, soluciones. Exacte, ves per la via ràpida, no? Com fa també Marge Simpson, en el famós capítol de Los Simpson, el que convenç a Homer, també, no? Evidentment inspirats en la història de Shakespeare. Fàcil. També Aram Khachaturian va explorar musicalment Macbeth, però escoltarem altra música seua, la que va compondre per a acompanyar altre drama, Otelo.
Esta música de l'any 1956 pretenia acompanyar l'Otello, el Moro de Venècia, l'obra de teatre de Shakespeare del 1603. Aquella en què Otelo es casa amb Desdèmona, però després de que li enganyen acaba creient que la seva dona li és infidel, la mata i ell se suïcida. Una història d'assassinat masclista, per desgràcia molt vigent als nostres dies. Sí, més coneguda que la música de Khachaturian és la de Verdi, no? En la seva famosa òpera Otello, com també ho és la seva òpera Macbeth, que alguns haureu pensat, no heu mencionat a Verdi, però no creiem necessari escoltar la música de les òperes del gran compositor italià. Ja són suficientment conegudes avui, no? Sí, de fet, millor si seguim endavant amb una de les obres de Shakespeare que més música d'avantguarda ha donat durant els últims 100 anys. Estem parlant de La Tempesta, escrita per William Shakespeare probablement entre els anys 1610 i 1611. Presenta la història de Prospero, el duc de Milà, que roman desterrat a una illa amb la seva filla Miranda i des d'allí utilitza els seus poders per despertar tempestes. Sí, i esta és una de les cançons d'Ariel, un dels personatges de la història, una espècie d'esperit al cervell de Prospero. Les cançons d'Ariel, que estàvem escoltant, escrites per a cor l'any 1950 pel gran compositor suís Frank Martin. Però si anem fins l'any 1991, trobem la pel·lícula Els llibres de Prospero, amb esta banda sonora. S'identifica clarament a la banda de Michael Nyman, un dels compositors minimalistes més destacats del segle XX i del panorama actual, que encara està viu, no? Això és veritat. Encara que si volem apropar-nos un poc més als nostres dies, podem escoltar este fragment de l'òpera La Tempesta, del compositor britànic Thomas Adès.
En este moment, encara que no tenim sotstítols encara a Microcosmos, Prospero li diu a Miranda que és la xiqueta dels seus ulls, bàsicament. Sí, efectivament, l'òpera va ser estrenada l'any 2004 a Londres amb una gran acollida, esta magnífica òpera de Thomas Adès. I tanquem La Tempesta quasi 100 anys enrere, entre 1925 i 1926, quan Jean Sibelius va concebre també una música incidental per a esta obra de Shakespeare. Una música molt evocadora, que descriu el moment en el que Miranda es va quedar adormida. Però si hi ha una història al voltant d'una història shakespeariana, és la que comença amb estos acords el 1842. Efectivament, és l'obertura de la música incidental del Somni d'una nit d'estiu, de Félix Mendelssohn, amb un dels inicis més icònics de la música del segle XIX. El compositor romàntic alemany va escriure esta música per acompanyar les representacions teatrals de la comèdia de Shakespeare del mateix nom. Sí, però el que ell no sabia és que quasi 100 anys més tard els nazis van prohibir la interpretació de la seva música, ja que Mendelssohn provenia d'una família jueva. Eixes coses que, bueno, pues feien els nazis, no? Ara prohibim a ara... Bueno, aquestes coses. És que no se'ls va ocórrer altra cosa que encarregar una nova música per a la comèdia, no? El somni d'una nit d'estiu, a un compositor que no fora jueu, que tinguera el pedigrí, no? Bàsicament. Així fou. Se ho encarregaren a Karl Orff els del Carmina Burana. Bé, no seré jo qui faci les comparacions entre Mendelssohn i Karl Orff, però és evident la diferència d'estil, no? Això té un estil molt més... Tu creus? Naziable, no? Més nazi, no? Un estil més adaptat als temps No fa falta nazis. dir res. En fi, en quina se quedaríeu vosaltres? Mendelssohn o Karl Orff? O en l'Oktoberfest esta de Karl Orff. Sí, sí, totalment. Per sort, la música de Mendelssohn torna a sonar a Alemanya després de la Segona Guerra Mundial. També el seu somni d'una nit d'estiu. La comèdia original fou escrita per Shakespeare entre el 1595 i el 1596 i presenta un conjunt de trames i subtrames entorn al casament de Teseu, duc d'Atenes, i Hipòlita, reina de les Amazones. Tot en un context fantàstic de fades, màgia i qüestions amoroses. Probablement l'adaptació més destacada del segle XX és la que va fer Benjamin Britten. El 1960 s'estrenava la seva òpera El somni d'una nit d'estiu, que sonava així. Però no és esta l'única obra de Britten que s'inspira en Shakespeare. El compositor anglès va estrenar el 1946 l'òpera La violació de Lucrècia, basada en l'obra de teatre d'André Obey, a la seva vegada basada en el poema de Shakespeare.
I altre compositor que va revisitar a Shakespeare durant el segle XX va ser Gianfrancesco Malipiero. El compositor italià es va guanyar la condemna dels feixistes per adaptar en el 1933 l'obra de Luigi Pirandello, La favola del figlio cambiato, i va tractar de guanyar-se de nou a Mussolini escrivint l'òpera Giulio Cesare, inspirada en la tragèdia històrica de Shakespeare amb el mateix nom. Favor de Mussolini que no se va guanyar. Però, en fi, esta òpera de Malipiero de 1934 l'escoltem ja. És el preludi de Giulio Cesare de Gianfrancesco Malipiero, però s'estem apropant al final del programa. Sí, tanquem amb un personatge transversal que apareix a diferents obres de Shakespeare, Sir John Falstaff. El trobem als drames Enric IV part 1, Enric IV part 2 i Enric V. A més, també és el personatge central de la comèdia Les alegres casades de Windsor, una espècie de covard i vanitós cavaller que es dedica a beure cervesa i seduir dones. Verdi va escriure la seva famosa òpera anomenada Falstaff, però ens interessa més l'òpera Sir John in Love, composta per Ralph Vaughan Williams el 1928. També Gustav Holst va explorar les dues parts del drama shakespearià Enric IV, millor dit, Henry IV, a una òpera. At the Boar's Head, òpera de 1924 del britànic Gustav Holst. My luck cut through and through, my sword hacked like a hand so HSC. I never met better since I was a man, a maid of a car. I d'Enric IV passem a Enric V, i la pel·lícula del mateix nom dirigida i protagonitzada per Laurence Olivier, el 1944. Per a este film britànic, William Walton va escriure la música que després alguns compositors han arranjat en forma de suite de concert. És el cas de l'arranjament de la música de Walton que va fer Muir Matheson el 1963. És evident que Shakespeare ha donat per a molt i seguirà donant. Per què pot ser tan vigent avui en dia, Borja? Probablement perquè als drames de Shakespeare trobem temes que avui en dia segueixen interessant-nos. L'amor, la rivalitat, l'ambició, el poder, l'enveja o la mort. Al final són temes inherents a l'ésser humà i és normal que els drames de l'escriptor anglès seguisquen despertant interès avui. Tanquem el programa dedicat a Shakespeare amb esta versió dels Killers de la mítica cançó de Dire Straits, Romeo and Juliet, com no podia ser d'altra manera. Gràcies a l'audiència, a les persones que estan ahí darrere escoltant, a la producció està Sari Zorio, que ens aguanta una temporada més. Gràcies, Álvaro, per estar així. A tu. Borja, se veig al pròxim programa. Evidentment. I gràcies també a Pablo Andrés, que està fent tota la producció audiovisual que veureu a totes les nostres xarxes. Vos recordem que ens podeu seguir a Instagram, Twitter, Facebook, @microcosmos047 i, per descomptat, a radio. A X, no es diu Twitter. Perdó, a X. I a radio.upv.es. Gràcies per seguir-nos, adeu i bona música. You shouldn't come around here singing up at people like that. Anyway, what you gonna do about it?